Per part de la CUP, té la paraula la senyora Gibert. Moltes gràcies. Intentaré ser breu perquè el senyor Pere Soler ha explicat la part, diguéssim, l'espina dorsal dels pressupostos que avui presentem. En primer lloc, per descomptat, un agraïment a la feina que ha fet el senyor Soler amb tot el seu equip tècnic i, evidentment, també a intervenció, als gestors pressupostaris. Ha sigut una feina complexa, ha sigut una feina enriquidora. Jo diria que també hem après i hem disfrutat i crec que és un bon resultat i n'estem contents. Jo recordo els debats pressupostaris anteriors i recordo que sortia molt la paraula doncs, de pressupost captiu, hi havia molts elements molt tècnics, hi havia un cert continuisme en la gestió i no massa política. Era una crítica que nosaltres sovint fèiem en aquests debats de pressupostos. Penso que el debat de pressupostos que avui plantegem sobre els pressupostos i el que vam plantejar l'any anterior, malgrat la hecatombe de la Covid, sí que introduïa aquests elements de la priorització política i dels elements que nosaltres volem que arribin al ciutadà, que és allò que políticament hem consensuat perquè entenem que és prioritari per sobre d'altres coses. Sí que és cert que és un pressupost, ho deia el senyor Soler, fruit del debat polític i també del consens, de les sessions, del raonament obert i també de la realitat que pesa i que tenim com diguéssim, d'una forma ineludible i que ens envolta cada dia i que a més ens fa a vegades doncs, canviar també de plans. Però també és veritat que és un pressupost que no ha competit entre els àmbits, sinó que s'ha entrellaçat. Hem fet servir un concepte en el que creiem que és el de la interseccionalitat i el de la transversalitat. Hem treballat en relació a aquests 8 eixos del PAM. Vostès diuen arriba tard el PAM, però nosaltres ja hi fa temps que hi treballem amb aquests 8 eixos. No es pensin que ens els hem pensat avui, ja fa mesos que treballem en relació a aquests 8 objectius. No els hi són nous, però sí que són inèdits per la ciutat. O sigui, no parlin tant dels governs anteriors. Doncs, miri, no parlaré dels governs anteriors, parlaré de coses que passen per primera vegada en aquesta ciutat. Coses que passen per primera vegada en aquesta ciutat. Un punt estratègic d'habitatge prioritari entre tots els altres i que té un punt propi que es treballa de forma transversal entre els àmbits. Coses que passen per primera vegada en aquesta ciutat. Un pressupost absolutament inèdit, xifra rècord en despesa social. No només en drets socials, sinó en despesa social en termes transversals. Després hi entraré. Coses que passen per primera vegada en aquesta ciutat. 8 accions transversals de gènere, feminisme impregnant totes i cadascuna de les accions i polítiques públiques que estem fent des de l'Ajuntament. Tots els àmbits implicats, gairebé tots els treballadors i treballadores treballant-hi de forma activa. Primera vegada en aquesta ciutat. Prioritzar i democratitzar les polítiques educatives, cultura, esport i lleure, en termes de prioritzar i de democratització. Mai a la vida s'havia parlat en termes de democratització. Desenvolupament urbà sostenible, etcètera, etcètera. Un pacte per l'ocupació de qualitat, perquè parlem d'ocupació de qualitat. Li posem el cognom d'allò que sabem on volem tendir. Ens deia abans el senyor Blázquez, deia, és que vostès, no sé com han dit exactament, disculpi si no el cito literal, somien molt a l'UAL o tenen uns... Clar, és que nosaltres som ambiciosos en els objectius. Evidentment, el que no farem serà posar objectius senzills o objectius fàcils d'assumir. Posem objectius? Nosaltres, quin és el nostre objectiu en termes d'habitatge? Doncs lluitar efectivament contra l'especulació d'habitatge i aconseguir que els nostres conciutadans es quedin a la ciutat. Serem humils en la lectura dels resultats, però serem sempre pretensiosos i ambiciosos en els objectius polítics. Doncs això, molt més treball transversal, molt més del que jo mai havia vist en aquesta casa. En tot cas, penso doncs, que hi afegeix complexitat, hi afegeix riquesa, hi afegeix una manera de fer, com ha explicat el senyor Soler, abans doncs, es feia en relació amb el pacte, ara es fa en relació amb aquest pla d'actuació municipal doncs, que té 8 objectius que estan entrellaçats i que es retroalimenten entre ells, entre tots els àmbits de la casa. I en relació doncs la no acceptació no? Que no veuen amb bons ulls doncs, efectivament els nostres pressupostos. És natural, penso que és saludable que aquests pressupostos siguin substancialment diferents. Abans històricament sempre ens deien és que vostès parlen de model de ciutat i no sé de quin model de ciutat parlen i ara diuen aquest model de ciutat no ens representa. Doncs ja ens comencem a entendre. No? Ja ens comencem a entendre. Vostès ens parlaven, ens explicaven que, o ens proposaven que les seves mesures eren que deixessin de recaptar. I nosaltres els diem no, és que nosaltres som partidaris de recaptar
i redistribuir socialment. I això és el que proposem en aquests pressupostos. Recaptem i redistribuïm socialment. A qui més falta li faci, a qui estigui en una situació més vulnerable. Perquè nosaltres no tenim cap intenció de desistir en la responsabilitat política, no de gestionar, sinó de fer polítiques públiques que tinguin un impacte real a la nostra ciutat. Creiem que aquests pressupostos, l'any passat vam dir posem la primera pedra per fer uns pressupostos que posin per primer, en primer lloc i de forma prioritària les persones. Creiem que en aquest cas ja no només estem posant una pedra, estem aixecant un mur en una sèrie de polítiques que efectivament posen les persones i les problemàtiques de les persones en primer terme i per sobre de qualsevol altra consideració. En relació a les inversions, podria entrar, jo crec que hi havia inversions que estaven doncs, arrossegades d'any, les hem prioritzat, les hem endreçat, les hem fet quadrar amb la nostra perspectiva política. Vull remarcar la consolidació del capítol 1. Creiem que és important donar eines a la gent doncs, de la casa que ha estat donant tots aquests mesos tan de sí, aquests mesos tan extraordinaris, però també precisament perquè són les eines principals que ens permetran doncs, totes aquestes inversions, tots aquests pressupòsits, tots aquests objectius tan ambiciosos que vostès ens diuen, portar-los efectivament endavant. Si segurament teníem moltes coses encallades, era perquè no s'havia dimensionat la càrrega de feina que tenien alguns departaments en aquesta casa i això ho hem revertit també en aquests pressupostos potser la gent es pregunta, però què ens expliquen? És que en política hi ha feines que es veuen i hi ha feines que no es veuen. I les feines que no es veuen, hi ha molta gent que a vegades no les vol fer, però com que no es veuen, doncs no tenen tanta gràcia. No? Però les feines que no es veuen són completament imprescindibles per avançar. Doncs en aquest sentit, feines que no es veuen per fer més sòlida la casa, per repartir millor el treball i poder tirar endavant doncs, les principals polítiques que estaven una mica encallades i que tenim moltes ganes de poder desencallar i no arrossegar mai més aquestes inversions. Augment de la despesa social. I amb despesa social no parlo només de l'àmbit que conec, que efectivament té un pressupost inèdit en aquesta administració, sinó de la incorporació d'aquesta mirada compartida per l'impacte social doncs, a ocupació, a educació, a cultura, a esports, fins i tot entorn urbà, urbanisme, aquesta voluntat d'impacte social en totes i cadascuna de les polítiques que fem. Hauria d'anar acabant, senyora Gibert. Ai, què em diu? Val, d'acord. D'acord, treball transversal i transversalitzador, cert, s'ha d'imputar partides concretes, feminisme, ecologisme, lluita per la reactivació econòmica, drets esportius, culturals i la voluntat de mesures això, estructurals, no gestió, sinó intervenció pública i reversible, increment en mobilitat, inversió sistèmica per a millorar en tecnologia per a millorar interna i externament. Estem contents d'aquests pressupostos, no ens quedarem aquí, seguirem avançant precisament en termes de redistribució, pressupostem la tarifació social, crec que l'any que ve encara haurem avançat una mica més. Estem satisfetes i per descomptat creiem que serà una gran eina pel conjunt de la ciutat. Moltes gràcies.